hi ha unes quantes coses i en cada dia uns quants llibres més, a més dels que segurament anem comprant a l'Eure, perquè els que som aquí tampoc esperen a Sant Jordi, però no hi ha espero. I en qualsevol cas sí que va bé que alguns ho recomanin molt. Però el Rodolí no és una presentació de llibre, sí, per les més coses, i no farem, no parlarem un llibre com si fos una presentació normal. I això ho dic perquè, com anireu veient al voltant d'això, d'aquestes paraules impreses, d'aquestes fotos, hi ha una colla de coses que compartim i que avui també hem vingut a compartir. La Carmen va fer l'encàrrec d'un pròleg i jo ja em vaig deixar anar una mica. Per tant, recomano el llibre i que el recomaneu, i si llegiu el pròleg, doncs ja tenim una presentació. Una presentació volguda, sentida, amb bastanta intenció. I a més, puc dir que li va agradar molt, per tant, bé, doncs, no és que s'hagi de sentir satisfet de moltes coses que fan, no hem de fer massa de memòria, però si ho va demanar i vaig fer una idea molt bé i va agradar, doncs sí, per què no. I per tant, moltes coses que les puc explicar ja no les dic a dir. Els autors se'ls presenta una mica de biografia, però també diuen els autors que s'expliquen amb les seves poemes, s'expliquen amb les seves paraules, s'expliquen amb les vivències que es veuen en els seus textos. I en aquest cas, explicar la trajectòria professional i la trajectòria vital de la Carme, a part que no la tinc apuntada ni detallada, no és tampoc el motiu de la presentació. En qualsevol cas, hi ha algun element de la seva biografia i de la seva professió, i diria que darrere d'aquesta professió hi ha hagut una certa vocació o certes vocacions que l'han acompanyat. Això sí que es veu una mica més en el text i en la manera d'utilitzar les paraules i de tot això. Tampoc no farem una presentació mirant d'escriure aquest tipus de poesia dins d'una escola, d'una tendència, d'un corrent literari, d'un moment històric, de la literatura catalana o de la literatura europea i universal. Sí que és veritat que la Carme fa una poesia oberta, on sembla que la forma no tingui massa presència, però en canvi hi és, on hi ha una evident musicalitat més enllà de que hi hagi una rima consonant o sonant com sigui, però la musicalitat sí que hi és, i que hi ha una... algú podria semblar que fa poesia social, seguint aquests moviments de fa uns anys, potser de quan ell era jove i es movia amb grans poetes i poetesses que són exemples de la poesia social i d'uns corrents poètics molt potents que han fet molt per aquest país. Però tampoc és el cas de que ni tampoc soc un crític literari. Jo vaig deixar caure perquè tot el que poguéssim ara col·locar de presentació formal o tant d'això, podríem una mica dissimular o podríem distanciar-nos del que realment hem d'explicar aquest llibre. I aquest llibre és un exercici de militància.
de militància. No només d'una militància política en el sentit més ampli, més amable i més enllà de la paraula, també d'una militància cívica, que és una de les coses que de les que estem més mancats i de les que hauríem de treballar per reprendre i tenir, que fossin llocs més cívics. I d'una militància de país que va estar molt per sobre de qualsevol partidisme, de qualsevol veritat d'aquestes que els partits utilitzen per tenir-les plats al cap. A la vegada, aquesta militància fa que la carrera no sigui no faci tan sovint com per agafar i convertir-ho en fins i tot servir. Això és molt atrevit, això és molt fosat. Això no és tan fàcil com sempre. N'hi ha d'haver abans que pugem a l'escenari. N'hi ha que tenim la patilla i que sabem. Hi ha gent que ho passa molt malament. Però sempre quan estàs davant dels altres, si ets sincer, et veus molt petit. Segurament, al fons dels nostres líders, es tornen a les persones perquè s'adonen de la seva petitesa i la volen amagar. I quan estàs al capdavant, t'adones que ets petit. Quan coneixes l'univers, t'adones que ets un redent. Quan coneixes el món i quan estudies les coses i quan estudies la gent, saps que el paper. La Carme està catedràtica molts anys. Però hi ha catedràtics que són tan persones que saben que són tan importants com molts dels estudiants que van tenir mig curs. Hi ha catedràtics que són tan desgraciats que es pensen que ells ja en saben prou i que més amunt d'ells no hi ha ningú. La Carme és dels primers. La Carme és companya dels seus alumnes i jugo que vulguis. Jo no estàs a l'adreció ni sé com feia classe. Vull ser alguna cosa llunyana. Però encara també ara, amb aquella participació, amb aquella representació de nosaltres, amb una certa militància de la pedagogia, del treball per la pau, d'aprendre les coses bé, i per tant d'aquesta altra manera de lideratges que no són del que crida més, que no són de la testosterona, que no són de la mala educació, que no són de tenir el rècord, ni el d'aquest, ni el que ha vingut més, cotxes aquest mes que és empleat de l'any. No, no, són lideratges d'una altra manera. I d'aquests anem fortalets. D'aquests ara mateix que s'estan tancant les llistes, a vegades es planteja això de dir com és que tanta gent no gosa, no fa el pas, com és que tanta gent que no havia vist mai mullar-se en res, ara venen a explicar què és, faran i es posaran, i que ara han descobert la sola d'any i que gràcies a ells millorarem tot. Els lideratges reals són allò que no és el lideratge moral, són la sabidoria dels savis, i sabem que els savis són humils. Del coneixement, la gent que coneix, en ve la responsabilitat, en ve l'humilitat també. De la història, en ve la resiliència, perquè si de la història no en sabíem, reneixer, ens tornaríem unes persones tan allunyades de la realitat i tan
desconfiades de la humanitat que no tindríem ganes de continuar. De la memòria, que no és la història, de la memòria, que és l'exercici volgut de la història i de la resiliència, en ve la persistència, perquè no podem defallir. I de la consciència de tot plegat, en ve la revolta. I la revolta tampoc és allò del que creia més. La revolta és això que fem. La revolta és això. La revolta és això quan ho fem conscientment, quan ho fem solidàriament, quan ho fem pensant en els altres, quan ho fem des de nosaltres que compartim. I aquesta és la gràcia. Aquesta és la gràcia d'aquest llibre. La Carmen ha fet d'altres de llibres. Amb alguns treballa, per exemple, amb d'altres diu coses més seves. En altres, reflexions sobre la poesia, que és un tema inabastable. Però en aquest, s'ha de a fer de capdavantera d'una comunitat de solista, d'unes veus, de directora, doncs, d'unes voluntats que hi havia allà, que hi són encara, alguns dies una mica així, però que hi són, perquè hi som. No sé si serem massa, si serem molt més, o trobarem una altra manera de fer-ho. I potser trobarem maneres millors algun dia, però sabem aquesta. I com que la Carmen li agrada escriure... Perquè tens una facilitat d'arribar, realment. M'has fet recordar moltes coses, més que l'esperar, perquè ara que no ho sé. I m'has fet pensar amb aquell noi. Jo donava classe als estius a l'Escola d'Exclusió i Complexitat de l'Ajuntament de Barcelona. Els mestres, els futurs mestres. I era un noi que cada estiu, s'apuntava. I mirava i quan estàvem tots, així. I sí que hi és. Sempre portava una camisa blava, no recordo. I continuava. Acabava el curs. Molt bé, adéu. I abans sempre continuava. Un dia ja vaig dir que aquest xiquet, què passa aquí? Des d'història de dia, però de tot això, no podia haver moltes coses. I li vaig preguntar, com és que es pensa cada curs, cada estiu? O li dius el meu temps al curs? I va contestar. Diu, és que jo vull aprendre a fer com tu, aconseguir que quan tu dius una cosa, els altres et facin cas. Em vaig quedar, vaig pensar, pobret fill, no? Tota una vida buscant una solució, el que volia aconseguir, i que tu en cap moment no havies intentat ni arribar, sinó senzillament així com això, i tu mateix, no? Vam tenir algunes converses. Només va vindre aquell any, després de tenir converses. Però m'ha cridat molt l'atenció, m'has fet pensar sobre el tema del lideratge, no? No és el que més crida, el que més vol fer votar, no. Sinó aquest sentit-te que us usat en un col·lectiu, dit aquest nosaltres, no? Aquesta idea de nosaltres, quan els alumnes veien que una catedràtica era un nosaltres, quan un grup en el que estiguem sigui, no sentim com un nostre, en el sentit que sigui, que tenim coses que ens fan viure junts, etcètera, etcètera. Això sol, ens dona força per caminar, no hi ha més. Diu, veus una mica, tu com és que fan cas al teu poble si diuen que no, ningú és profeta a la seva terra? Potser el secret està en què no vas de profeta, sinó senzillament deixes fluir i vols compartir, que és el més bonic que hi ha en aquesta vida, no? Poder trobar camins per compartir. Jo venint en el cotxe pensava que si hi hagués aquest separatxat, vas a parlar d'un llibre que podria ser un segon altre, i pensava, quins llibres te venen al cap? I m'ha vingut
1984, quan va venir un molt feliç del Hartley i m'han vingut franquejant 354, 754, no sé un document. I no sé de què van venir aquests llibres, però m'han vingut, però com que sé que n'hi ha res per llegir. He buscat mentre dormia, però allò que si no te'l tens, perquè... Quines coses podien tenir com... Recordo que el 1983, quan va ser Barcelona, em demanava que fes un escrit, un estudi sobre què hi havia el 1984, que ja havia parlat que passaria el 38. I vaig anar a fer un estudi on hi havia moltíssimes coses. I pensava, i ara, si m'ho demanessin aquest treball, què diria, no? I n'hi hauria moltíssimes més, moltíssimes més. El Montfeliç, del Roger, per exemple, hem de fer un Montfeliç que és el que es fa, desgraciats, els sentiments, fora els sentiments, siguin durs i el que tenim. I així moltes coses. Ser feliç a partir d'eliminar coses que ens poden fer desgraciats si no les tenim. I el 1984, el tema del gran hermano, el que un nen que pas està controlat per tothom, etc. Canviant els mitjans de comunicació, canviant la història, canviant tot. I el 1951, el fet que tothom havia de quedar els llibres, no? Havien de desaparèixer, perquè els llibres eren pensats i això era una desgràcia. I aleshores, els que anaven contra el govern del moment, que sempre n'hi ha, sobretot a mi, van decidir que cada un faria seguir una obra literària, un triatge de mil i d'un horror, l'altre volia saber, doncs, el Quixot. I això em va dir de tal manera que el llibre no moriria mai, no? I va conduir, i estic a la Panadella, i va anar a així. I clar, pensava, i aquestes tres elements, per què m'haurà vingut? Perquè en el fons estava veient que actualment estan encara més vigent aquestes coses, però que aquesta vegada són menys conscients de què està passant. I em poso la ràdio i surt el Jordi Pigem, un filòsof, que diu que la qüestió no és la qualitat, sinó la intensitat. Si tu prens una mòria de petita de 100 volum, no passarà res. Però si te'n passes 19 litres d'aigua, te l'has de portar a urgències. I s'ha fet un tarbo i estona gran entre aquestes quatre coses, que ja t'ho sé bé.